El rei en Jaume I no sabia molt bé què fer. Al campament cristià tot eren plors i desencant. Volia tancar-los enforrellat dins de la ciutat. Benvolgut rei en Jaume, es pregui que no hi hagi més guerra i violència pel voltant. Aquests musulmans es neguen a signar la rendició. Entraré a sac en la ciutat. Espòs i marit meu, heu de saber que eixa gent no té res per menjar. La fam està apretant. Benvolguda, violant. Heu de saber que si no volen rendir-se, per damunt d'ells haurem de passar. Tingueu voluntat, perquè la vida de les persones haureu de respectar. Ja estic fart! Entre uns i altres mira que em fan remugar. Els barons d'Aragó volen noves terres per aportar als seus vassalls a treballar. Els nobles són molt covetjosos, tenen moltes terres en altres ciutats. Pensa més d'on i els xiquets. No tindran on anar. Arribarem a un acord que hauran de complir i respectar. Estimada violant, meua muller, jo us promet que respectaré la vida dels musulmans. El que vulga podrà quedar-se, sempre i quan m'entengui l'esclaus, m'avindré a negociar. Que siga així, estimat rei, que t'escoltes allà. No patisques, esposa meua, que ell si vol al seu poble la pau haurà de signar. Et faré cas. Demà negociarem amb els musulmans. Tots els habitants de València abandonarien la ciutat pacíficament. Jaume I els acompanyaria fins a Cullera i Dénia, respectant-los les vides i els béns. No era el pitjor dels finals possibles, perquè, com el rei li havia dit, podien emportar-se tots els que viures. Fet el pacte, el rei Jaume va cridar l'arquebisbe, els bisbes i els valons per donar-los la notícia. València havia caigut en el poder de la milícia. Els moros de València, en senyal de rendició, hissaren la senyera en una torre de la muralla i 2 dies després abandonaren la ciutat, cap al sud, fins a Dénia i Cullera.
Estimat rei Zallà, des del dia que van aplegar al Puig, he esperat que arribara aquest moment. Per fi la ciutat de València és nostra i de tota la cristiandat. Honorable rei en Jaume, ja sabia que aquest moment havia d'arribar. El nostre exèrcit estava dèbil i la fam estava apretant. Tinc que rendir-vos a vos la ciutat. Com heu demostrat un gran valor en la seva defensa i la de tota la gent, vull recompensar-vos. Signarem un pacte. Jo us promet que podeu emportar-vos tots els vostres béns. No deixaré que ningú vos faci mal, ni entre a sac a les vostres cases. En un plat de 20 dies abandonareu la ciutat i vos dirigireu cap al sud-est, a Cullera i Dénia, i a la zona de la Marina. Vull recordar-vos, senyor rei, que nosaltres, els musulmans, també hem de respectar les costums dels cristians. Festes, processons i tradicions a la ciutat de València vam poder celebrar. Ja estic assabentat d'això, honorable Zallà. Una mesura més vaig aprovar. A hores d'ara vull dir que tots els musulmans que vulguin quedar-se podran fer-ho i tindran garantida també la seva seguretat. Sabem que s'ajudaràs a eixir de la ciutat, a les nostres pertenències i de viures, i que també s'escoltaràs al llarg del viatge. Durant 7 anys podreu viure a les terres de la Marina. Podreu gaudir de privilegis que jo vos atorgaré. No teniu que donar-nos cap impost, monedes ni béns. Tan sols vos demane que guerra no feu. Jo em compromet a rendir-vos tots els castells i villes situades al nord del riu Xúquer. Ja no fer guerra, viurem tots en pau, cristians, jueus i musulmans. Dona'm la mà, signem la pau, ja hem lluitat prou, siguem amics. Estic d'acord. I, com a senyal d'amistat, els faig entrega de l'esclau de la ciutat de València. Cristians, jueus i musulmans, jo vos dono cases i terres per a que podreu viure i treballar. Jo vos dono unes noves costums, tradicions i lleis, i una nova llengua, el valencià. Privilegis i excepcions, tot vos donaré per escrit, amb cartes de poblament. Un regne nascut, vingueu tots i totes a poblar-lo, des d'Aragó a la Provença. És el nou